Què tal? Bona tarda. Benvinguts i benvingudes a ETV Llobregat Televisió. Avui és dilluns, dia 21 del 12 del 2020. Estem a les portes del Nadal. Demà, dia de la loteria. Nosaltres desitgem que vostès ens acompanyin avui perquè ens donen molta sort, perquè això l'audiència ens reconeix tot el carinyo que posem per fer el programa. Aquesta nit tenim, doncs, com sempre, 3 convidats i convidades. En primer lloc tenim l'espai d'IZDICAE, posteriorment tindrem l'espai Nexes i al final tindrem l'espai dels sindicats. Doncs el primer que fem, com sempre, és saludar la nostra companya, la Carme. Carme, bona tarda, com estàs, carinyete? Hola, bona tarda, i vosaltres? Molt bé, desitgem fer el programa amb tanta il·lusió, Sí, com sempre, ja saps. Doncs bé, anem a presentar el primer convidat, que ell és el senyor Frederic Moreno. Bona nit, senyor Frederic, com està? Bona nit. Molt de gust de poder estar amb vosaltres. Doncs el senyor Frederic Moreno, moltes gràcies per acompanyar-nos. És la primera vegada. Vigili que això genera addicció. Venir al nostre programa genera addicció. Això els hi passa als companys i amics d'IZDICAE que ja fa, no sé si 10 anys, que ens acompanyen cada mes. Per mi és un plaer poder estar amb vosaltres i espero, diguéssim, amb aquests minutets que puguem estar junts, en què puguem estar explicant coses que realment ens interessen molt i això en víspres de Nadal encara més hem de tindre en compte. Doncs molt bé, nosaltres parlarem amb el senyor Frederic Moreno, parlarem de moltes coses, ell és vocal de la Junta d'IZDICAE, però primer, el tema d'avui és l'economia circular. Però primer em volem posar un vídeo que ens ha facilitat IZDICAE i, com no, el senyor Moreno. Companys de control, si posem el vídeo. El nombre del proyecto es la economía circular como herramienta para la mejora de la posición de los consumidores, precisamente en un escenario que estamos viviendo de crisis económica y sanitaria. Como siempre en ADICAE, lo que nos importó era la salud del planeta, que en la pandemia se ha visto la convergencia y las sinergias que se pueden establecer entre una nueva economía. ¿Podría la humanidad cambiar el modelo económico? Pues no solo podría, creo que debería y que va a ser posible. De estas jornadas de economía circular, un tema que nos parece tan importante y que desde el Ministerio y la Dirección General de Consumo estamos tratando de impulsar. El primer punto sería que estamos ante consumidores y consumidoras que priorizan el ahorro. Como suele ocurrir en los periodos de crisis e incertidumbre económica, los consumidores realizan un mayor ahorro y un menor gasto. Lo primero que ha demostrado esta pandemia es lo frágiles que somos a las crisis. Hemos visto la crisis de las vacas locas, se implantaron unas medidas de seguridad, se implantaron unos sistemas. Que los recursos tienen límites, que nuestras acciones tienen efecto en el medio ambiente, porque además formamos parte de un ecosistema y cuando modificamos algo afecta a lo demás. Está tomando un auge increíble los supermercados cooperativos. Por lo tanto, tenemos que hacer que la economía circular y todo lo que ello conlleva y los beneficios, que son muchos para los hogares y para la economía en general y para la creación incluso de empleo, lleguen a todas las... Tenemos una incapacidad de los agricultores y sus estructuras agrarias, cooperativas, de hacer frente a la competencia y al mercado. Por muy grandes que se hagan las cooperativas, no pueden, tienen que trabajar con los sistemas convencionales del modelo de los grandes y no son suficientemente grandes nunca. Cada vez más se le pide al consumidor que sea un superespecialista de todo. Sea un especialista de las redes sociales, sea un especialista de los procesos de producción, sea un especialista en procesos económicos, sea un especialista en políticas, en definitiva, sea un especialista de todo. Y lo único que nosotros vemos es que no es capaz de tener una información clara, de tener una información pertinente, por lo tanto no es capaz de elegir. A día de hoy, el consumo solidario y responsable vende.
para ello, las empresas, ¿qué hacen? Pues transmitir una imagen positiva que aumente su valor de marca, para dar a conocer que esa marca promueve o se compromete pues bien con un determinado estilo de vida o con una causa que goza el favor del público. Pero también me gustaría introducir el término de obsolescencia psicológica, que es pues cuando desechamos un producto porque pues ya no está de moda, porque ha salido un modelo nuevo, no porque se nos haya roto el que tenemos, sino porque el nuevo tiene más cosas, tiene nuevos colores, tiene una nueva forma, etcétera, etcétera, ¿no? La economía circular no es una moda, la economía circular ha venido a quedarse. La economía circular es necesaria pues porque si no estábamos destrozando el planeta, pero no podemos permitir los consumidores que la economía circular la manejen entre las empresas y la administración. Podrían bajar el IVA en la reparación de electrodomésticos. Sería una buena, por ejemplo, una buena acción que podríamos hacer presión para conseguir eso. Reflexionar, rechazar, reciclar, reutilizar, reciclar, redistribuir y reclamar. Y planteamos iniciativas que llevaran este modelo de mercado sostenible y responsable a la vida cotidiana. Lo mejor es multiplicarse, que tengamos 100, 200 o 1000 grupos, 3 horas a casi 200 que hemos llegado en algún momento, que habrán aprovechado, porque yo creo que estas reuniones tienen éxito porque es aprovechable todo, como correspondía con el tema de el aprovechamiento de estos medios que hay que poner para organizar una cosa. Seguir trabajando en este tema y todas las cosas que hemos hablado, guardarlas porque hay muchas y muy interesantes. Gracias. Doncs bé, senyor Moreno, un cop vist aquest vídeo, què haurien de modificar les empreses en el seu procés de fabricació i també què hauríem de modificar els consumidors amb el nostre també consum diari? Sí, primer em voldria centrar el tema aquest de l'economia circular. Precisament avui us puc dir que s'ha presentat un programa que ve estratègic per part de la Generalitat sobre el tema de l'alimentació. És un tema molt, molt important. Aquí en el vídeo no ha quedat massa explicat i m'agradaria també que hi entréssim al llarg d'aquesta intervenció. A veure, ens trobàvem abans que parlàvem d'una economia lineal, és a dir, una economia en què es preocupaven en fabricar, en vendre, etc., però ningú pensava en la sostenibilitat. Semblava que això era una cosa dels ecòlegs, no? I avui en dia, i a més, jo crec que aquest convit també ens ha fet conscienciar-nos més a tots, avui en dia ja no parlem només de que s'ha de fabricar, vendre, comercialitzar, etc., sinó que s'ha de fer afegint-li una paraula molt important, la sostenibilitat. I quan parlem d'alimentació, una altra paraula més, que és el tema de salut. I això és el que han d'entendre perfectament les empreses, que han de veure els seus processos, com tenen que millorar això, cara al nostre futur. Ens hi juguem molt. Algú pot pensar que fent tot això serà car, però a veure, en el futur serà barat. A vegades les coses barates sabem que són cares al final. Hi ha gent que diu, jo recordo per exemple el meu pare que sempre deia comprar barat és comprar 2 vegades. Doncs això és una miqueta el tema que hem de vigilar molt amb el tema de l'economia circular. Que les empreses ja s'hi fiquin en el tema de la sostenibilitat. I si us fixeu, estem veient moltes coses a través de la tele que ja estan treballant en això, que ja ens estan inclús fent una miqueta una propaganda que podríem dir un lavado verde, un rentat verd, som en anglès, que ara és de moda parlar d'anglicismes, és el que es diria el greenwashing, i que jo ho pronuncio molt malament perquè no en sé anglès, però vull dir, rentat verd, és dir, donar-li una aparença que estem fent les coses ja bé i sostenibles. I tot això, com haureu vist en el vídeo, és el que dediquem, i no només dediquem, hi ha també altres associacions perseguint això millorar, perquè ens hi juguem al planeta. Què hem de fer els consumidors?
Doncs, bueno, això... Primer, m'agradaria parlar dels hàbits dels consumidors. Han canviat els hàbits. El Covid ens ha fet canviar tots. Vull dir, hem passat d'un tema d'anar tranquil·lament a un supermercat a pensar que potser la botiga que teníem al cantó ens podia subministrar i no corríem tant de perill ni tant de problema amb el Covid. I a la vegada ens ateníem potser millor que anar... Vull dir, ha hagut un canvi d'hàbits. Jo fixaria aquest canvi d'hàbits amb les següents maneres. Primer, han fixat unes prioritats quant al valor del consum. Es busca més l'empatia de marques i empreses. No gastar per gastar, no perquè, bueno, ens ho han dit, sinó veure que realment això ens interessa. L'adaptació de la digitalització, és a dir, el Covid també ens ha portat a que potser hi ha coses que les hem tingut que demanar a la botiga que ens ho enviés a casa. La botiga no ho feia, però s'ha tingut també que digitalitzar, fer-ho també comandes a través d'ordenador, però que això també ens porta un problema amb els consumidors, sobretot a la gent d'edat, el que es diu la bretxa digital. La bretxa digital només és que hi ha persones d'edat que no poden entrar en temes d'ordenadors o mòbils o de més, i això, penseu una cosa, és que anirà a més. Ens trobarem amb que moltes de les coses que podíem fer anant a l'oficina, com passa amb els bancs, per exemple, ja no podrà ser. I, de fet, estan ja portant-se en aquest ritme. Bé, més coses. La preferència pel comerç de productes de proximitat. Hem pensat més inclús a veure si ens ho podia portar un productor, ens ho podia portar a casa. La necessitat de relacions i contactes personals. Vull dir, com que hem tingut molta... ens ha faltat molt aquesta relació, l'hem notat a faltar i jo crec que ens hem tornat menys egoistes. Però també hi ha un tema importantíssim amb aquests hàbits que han canviat, que les empreses han de millorar els canals de distribució dels seus productes, a mercats i supermercats. Per què? Perquè ofereixin també temes de proximitat. I aquí les institucions juguen un paper important. No sé si he respost la pregunta que m'has fet, però vull dir, aquesta seria una miqueta la idea que tinc d'empreses i a nivell de consumidors. Senyor Moreno, aviam, soc la Carme, un plaer conèixer-lo i espero tindre'l moltes vegades amb nosaltres. Però, clar, ja m'ha contestat totes les preguntes. Llavors, a mi només em queda saludar-lo. Perquè, clar, què li pregunto jo ara? Ui, pot preguntar-me molt. Miri, jo, per exemple, preguntaria què heu fet, per exemple, a DICAE en el tema de l'alimentació, últimament? Bueno, ara ja... Si li sembla, vull dir... Sí, per favor. Sí, per favor. Ho dic perquè m'ho ha demanat. Portem diversos mesos dedicats molt a uns projectes nacionals i locals que estan mirant sobretot el tema, diguéssim, de l'alimentació. Hem d'entendre que l'alimentació és molt important a la nostra vida. Primer tema. No val menjar per menjar, no. S'ha de buscar també que això sigui sostenible i que també que doni bona salut. Per això vam fer una trobada mirant d'apropar productors i consumidors en el que teníem dues parts, diguéssim. I d'entrada les dificultats que teníem, que ens trobàvem sobretot en el tema dels productors, era la dificultat del producte local i l'arribada del producte a les persones consumidores. Ens trobàvem, per exemple, que hi ha plataformes que van subministrant coses i ells no tenen aquesta plataforma. Ells tenen el camp. I s'està buscant mirar de poder apropar un conjunt de productors perquè puguin fer el mateix que estan fent els altres distribuïdors. La falta de recolzament institucional. Heu sentit que el camp es mor, el camp se deshabita, se marxa la gent del camp.
I ens preguntem, i per què això passa? És el que volen els pagesos? No és cert. Els pagesos volen seguir la seva vida. Però a quin preu se'ls hi paga els productes? És un tema també que és important. I amb això sí que pot haver-hi alguns temes de plataformes que es puguin apropar uns i altres. Sempre i quan, lògicament, aquesta diferència de preu que es pugui produir, tinguent ells el preu just, el que ens ve ara com a consumidor, es pugui traslladar també al consumidor. Perquè si no, no guanyem res, tampoc. És a dir, preu just i consumidor, millor preu. I després la poca sensibilització i coneixement deficient que tenim també els consumidors. Hem de reconèixer, ens hem de fer autocrítica. Moltes vegades per desinformació. Jo sempre dic, un consumidor desinformat és un consumidor fàcilment vulnerable. El poden enredar. I de fet, passa. Bueno, també vam proposar 5 línies de col·laboració conjunta, perquè veieu també que estem fent esforços per apropar, diguéssim, aquests temes d'economia circular a l'alimentació, que eren reunions periòdiques per donar a conèixer projectes de millora. Jo ja he vist diversos projectes de gent que està treballant amb això. Inclús, no sé si ho haureu llegit, que inclús a nivell d'altres temes es parla d'amazons de tipus local, vull dir que es pugui subministrar com ho fa un amazon, ho puguin fer-ho per els mateixos productors. Les visites guiades per conèixer les zones de producció, és important també saber per part del consumidor com està funcionant, diguéssim, on venen els nostres productes, facilitar els canals de comunicació entre projectes i consumidors, la sensibilització del comerç de proximitat. A veure, no mirem mai les etiquetes, però jo l'altre dia en un supermercat molt conegut, que vaig anar per un altre tema, em vaig trobar unes... Bueno, això era l'estiu més aviat, no? Ara. Unes taronges que venien de l'Uruguai. Fa falta comprar taronges que venen de l'Uruguai. I per què eren de l'Uruguai? Perquè era l'estiu. Hem de comprar coses de temporada. Hem de bellugar el tema de temporada. És a dir, comprar taronges, diguéssim, a l'estiu seran d'Uruguai, que ho sapiguem. És a dir, és conèixer el tema. Aprofitar les oportunitats que ofereix Barcelona i el seu entorn perquè ens trobarem un tema molt important, i aprofito per fer-ne una miqueta de la publicitat, i això que no es correspon a nosaltres, i és que l'any que ve Barcelona serà la capitalitat mundial de l'alimentació sostenible. És a dir, tot un fòrum de 200 i pico d'alcaldes de tot el món vindran a Barcelona i es trobarà aquest tema de l'alimentació. Serà el moment també d'aprofitar-ho tots. Nosaltres també ho farem per poder donar a conèixer tot el que estem fent a nivell de sostenibilitat en el país. I quan dic Barcelona... Senyor Moreno. Digui'm. Senyor Moreno, vostè ja queda convocat a la propera vegada que fem el mes que ve a IZEDICAE, perquè amb el temps que disposem ara només hem desenvolupat 2 preguntes de tot l'apartat que teníem, que és molt interessant. No hem pogut parlar del que ha aprovat la Generalitat, del que serà Barcelona l'any que ve. Per tant, li volem agrair molt i volem felicitar IZEDICAE perquè, de veritat, era un tema, el tema de l'alimentació, que fins ara no havia entrat, però perquè vegi la nostra audiència quin nivell de preparació i quin nivell de coneixement tenen també com a IZEDICAE, que fins ara només fèiem, però no massa, el tema de l'alimentació. Doncs, Frederic, enhorabona, felicitats a IZEDICAE per el fitxatge que ho fa membre de Junta i a més responsable de moltes qüestions. I nosaltres li volem agrair que ens hagi acompanyat per primera vegada, el donar la benvinguda. Ja l'emplacem, ja parlaré amb l'Isabel perquè el proper mes continuarem desenvolupant totes aquestes qüestions que ens han quedat sobre la taula. El volem acomiadar amb un vídeo petit, només posa 2 minutets, José, i desitjar-li un bon Nadal i ens tornem a veure el mes que ve. Moltíssimes gràcies, Frederic. Ha estat un plaer,
Per mi també ha sigut un plaer. I quedo d'emplaçat i apunto a l'agenda que em cridareu. Vale? Gràcies. Perfecte, endavant vídeo, companys. Encantat, Adéu. Feliz Navidad, mucho prospero.